Factoria Esportiva, el teu podcast sobre l'actualitat esportiva en valencià, amb Carlos Fajardo i Àlex Domínguez. Hola, què tal? Com estan? Siguen totes i tots benvinguts. Així comença el seu podcast sobre l'actualitat esportiva en valencià. 30 minuts d'informació i opinió de la mà d'un servidor, Carlos Fajardo, i del crack d'Àlex Domínguez. Què tal, com estem? Què tal, Carlos? Un cap de setmana amb moltes bones notícies. Aquest cap de setmana sí, tenim bones notícies de l'esport valencià. Sí, i per a no deixar més temps a córrer, anem a parlar el sumari. Avui parlarem de futbol, parlarem del València, parlarem del Llevant, parlarem de segona B, del futbol femení, parlarem del bàsquet masculí i femení, i parlarem en el poliesportiu de molts temes, perquè, com sabeu, s'ha fet història de nou en la Marató de València. En uns dies tindrem també un fet històric com és el debut de Javi Rico en el pàdel del torneig de mestres, l'equivalència al tennis del torneig de mestres, però en el pàdel. I parlarem de pilota i d'alguna coseta més, perquè crec que tens alguna coseta, alguna bona notícia d'un esport diferent. Així que, si vols, comencem amb el bloc del futbol. I anem amb el València, i és que ha empatat a 0, ahir va empatar a 0 davant l'Eibar, a Ipurua, un equip que no havia guanyat a casa, que continua sin guanyar a casa l'equip basc, però en un partit soporífer, un partit on l'Eibar va fer 19 tirs davant el 6 del València. A més, un equip que no li agrada res la possessió, Carlos, no li agrada res, i ha fet 64% de possessió davant el 36% del València. No l'entenc. I quasi el doble de passes. Un equip, el basc, que ja saben que juga un xoc directe, juga un xoc amb baló parat, especialment, però avui, davant del València, no per mèrit del conjunt basc, sinó per mèrit del València, que li ha donat massa valor, li ha donat massa ocasions, i així ha terminat el partit 0-0. Hi ha que dir, la lesió de Toni Lato, veurem com evoluciona el lateral valencià, va tindre que jugar Thierry Correia els últims minuts al carril esquerre, i un partit que va estar marcat per l'última ocasió, altra ocasió de Gameiro, altra ocasió que ha fallat. El futbolista francès, que no està en un bon moment de la seva carrera i que va tindre l'última ocasió, l'última al minut 93 a l'afegit, i que no va aconseguir, també amb una bona parada de Dimitrovic, que ja havia fet una molt bona parada, per a mi una de les millors parades de la Lliga, davant Rasic, en un tir de Rasic que agafa el baló ben damunt i amb la volea l'aconsegueix parar el porter serbi. Així que el València es situa a la posició 13, 12 partits jugats, a soles 3 partits guanyats, davant del Llevant, davant el Real Madrid i davant la Real Societat. Però aquest València que no guanya, no aconsegueix guanyar. 13 punts, posició 13, a 2 punts del descens. 2 punts que no són res. Una victòria de qualsevol equip, Osasuna o Valladolid, li posaria en greus problemes al conjunt de Javi Gracia. Un Eibar que torna a la seva posició, a la 11, amb un punt més que el València. I esta és la realitat. És la realitat. El València està assumit en aquesta realitat i no podem dir que no és així, no podem dir-ho. Un equip que no ha fet ni un córner. Un València que no ha fet ni un córner. Com es menja això? Així és molt difícil
il·lusionar a l'afició, és molt difícil guanyar més punts, és molt difícil agafar una bona dinàmica. Així que tanquem amb esta notícia dolenta la secció del València. D'altra banda, el Llevant, que va aconseguir una victòria. Per fi, Carlos, per fi s'ha aconseguit. Sí, ja era hora. S'ha deixat la porta a 0 perquè el Llevant va guanyar 3-0 davant un conjunt sempre complicat, el Getafe de Bordalàs. Sí. Un Llevant que va jugar un partit molt bo, un partit vistós, va xutar a porta, per fi. Un Llevant que es va adelantar al minut 5. Res més. Molt ràpid, sí. Molt ràpid. Roger, el pistoler, que va fer el primer gol per al Llevant, però molt poquet després, al minut 17, Dani Gómez, la incorporació internacional, el davanter del conjunt granota, que va fer el 2-0 abans, al minut 7, l'ex-granota, Chema Rodríguez, el van expulsar. Al minut 57 es va fer el 3-0, el que deixava el partit ja molt encarrilat per al conjunt granota, i al minut 77, Gené, el van expulsar, el futbolista togolès. Un Llevant que va lluitar molt, va xutar a porta fins a 8 vegades, i el millor és que el Getafe va fer 0 tirs a porta, 0. El que necessitava el conjunt de Paco López, porteria 0, un partit amb gols, amb arribades, perquè feia partits que no jugava tan vistós, i un Llevant que també es va fer amb la possessió, perquè es va fer amb el 70% de possessió. Un Llevant que ha eixit dels jocs de descens per fi, ja està al lloc 17, Ja era hora, sí. 11 punts en 11 partits, i deixa atrás a l'Osasuna, al Valladolid i al Huesca. Com el veus, Carlos, aquesta victòria del Llevant? Crec que era importantíssima perquè veníem d'una dinàmica en la que Paco López estava sent molt criticat perquè tampoc és que perdia partits, perquè com estaves comentant, com recordem d'altres programes, era reincident el seu resultat de 1-1 en l'empat. Però mira, jo crec que això dona molt d'oxigen a l'equip d'Orriols, que segurament comença a pujar posicions i iscar d'aquests llocs de descens, perquè recordem, Ixe Camp mereix estar sempre en primera. Així és, i a més, hi ha que dir que va haver debut, perquè Edgar Sevikian va debutar amb el Llevant, va debutar amb el primer equip, un futbolista que promet molt, un futbolista que pot ser que els anys vinents estiga en el primer equip, i que és altra bona notícia del Llevant, que ja està fora dels jocs de descens i que se n'alegrem molt. Així tallem la part de primera divisió i se n'anem amb la segona B. Que també tenim novetats, no? I bones notícies. Bones notícies per a la part del València, ruïnes per a la part del Llevant, perquè el València Mestalla li va fer 5 gols a l'Atlètic Llevant, que és colista. 5-0 va ser la victòria de l'Antonio Puigades, amb gols de Fran Navarro, un doblet del València, de Maná, de Guillem Molina i una obra d'art de Koba Coindredi, el futbolista que va passar Pablo Longoria, l'ex-valencianista, que va fer quasi al minut 90 el 5-0. I així es veuria la classificació, sense oblidar-me del partit de l'Atzeneta, perquè l'Atzeneta va empatar a 1 a casa davant la Nucia, i a la classificació podrem veure, vaig a dir primer de tot, l'Eivissa va empatar. És notícia perquè és notícia. Portava 6 victòries, ara porta 6 victòries, un empat, 7 punts damunt del segon, que és l'Hèrcules, el conjunt d'Eivissa. Però anem amb els valencians, si és que el València es situa en la posició 6ena, fora de llocs de descens, amb 7 punts, però no podem dir el mateix dels altres equips valencians, perquè
el novè és l'Atlètic Llevant amb 5 punts i el colista l'Atzeneta, el conjunt de David Albella, que no pot eixir dels jocs de descens. I de fet, recordem, deien que era bona notícia perquè per fi arriba una victòria d'un dels equips dels valencians, perquè estaven ja 100 dies que ja no guanyava cap equip valencià, necessitaven ja un poquet d'alegries, no? De bones notícies, i bueno, ha tingut que arribar la victòria de València, del València de Mestalla justament davant el Llevant, però bueno, és una victòria al cap i a la fi. És una victòria i a més és que sí que va arribar fa 2 setmanetes la victòria de l'Atlètic Llevant davant la Zeneta, però no van aconseguir eixir dels jocs de descens. Així que tanquem aquesta part també de segona B i se n'anem a tancar amb la Lliga Femenina, Carlos. Sí. I és que el Madrid, club de futbol femení, no el Real Madrid, sinó aquest altre club, li va guanyar per 4-1 al València. Sí. De banda, la ratxa que portava el conjunt valencià de molts partits guanyant. I és que també, d'altra banda, esta sí que és bona notícia, és que el Llevant li va fer 5, va de golejades avui en dia. Sí. Li va fer 5 al Rayo, se va guanyar a la Ciutat Esportiva per 5-1, i un Llevant que es situa amb 16 punts, amb 3 partits menys que el primer, que és el Granadilla, i un Llevant que està molt fort, que ja en posició 6ena i amb unes poques victòries més estarà entre els millors de la Lliga. I d'altra banda, en la posició 8ena, res roí tampoc, es situa el València amb 13 punts, també, però amb 3 partits menys, ja que porta 10. Així tallem la part del futbol, amb bones notícies, alguna notícia roïna, però crec que un cap de setmana per a recordar i un bon cap de setmana per als equips valencians. Sí, efectivament, així que tanquem així el bloc del futbol i anem amb el bàsquet. Toca parlar de l'esport de la cistella perquè tenim moltes coses a comentar. Recordem la victòria el passat dissabte del València Bàsquet davant l'equip madrileny, el Urbas Fuenlabrada, el renovat Fuenlabrada. Un partit que va començar amb una bona versió de València Bàsquet. Després d'aquesta bona versió va arribar un poquet la versió que estàvem coneguent en Lliga. I crec que hem de ressaltar la figura de dos jugadors que van estar molt bé i que no són habituals. Bueno, un és més habitual que l'altre en sumar coses positives, sobretot en lliga domèstica. Un d'ells és Nikola Kalinic, que és l'omnipresent, sempre està, sempre treballa, sempre fa xifres bones. De fet, va ser nombrat MVP del partit. Però un altre nom que cada vegada s'està fent més habitual i que no esperàvem, de fet, no pensàvem que mai arribara en lliga domèstica, és el de Derrick Williams, un jugador que està mostrant un nivell físic espectacular i que damunt té encert des de la línia de 3. És a dir, un jugador que t'està complint en totes les facetes que no comptaves en ell i que a poc t'està donant un plus que necessitaves. La clau estava en el partit en parar a Melo, el seu base, el que venia promediant 20,3 punts per partit, i Guillem Vives el va secar totalment, perquè crec que va fer 6 o 7 punts de tot el partit. Una defensa del base català, del base de la pedrera del Joventut, que va fer un gran partit, una defensa impressionant, deixant, com hem dit, en tan sols 7 punts a l'equip madrileny, al base de l'equip madrileny Melo. València Bàsquet, que amb aquesta victòria es situa 9è, 6 victòries, 6 derrotes. Queden encara 7 partits per al tall de la Copa CB i té la classificació a 2 victòries, és a dir, el 7è està a 2 victòries. El 5è també està a 2 victòries, és a dir, està molt ajustat. Segurament, com ja comentarem, València Bàsquet puga ser seu de la Copa ACB, per tant, entraria com a anfitrió i no hauria de fer càlculs estranys, però
ja també comentàrem l'actitud del vestidor i què és el que vol l'equip, mitjançant les paraules del seu capità, el valencià de Montenegro, Bojan Duric, que va dir que ells sabien que anaven a entrar i que estaven fent les coses bé, que no tinguera la gent impaciència perquè arribaria la victòria, arribaria el bon xoc a Lliga Domèstica, i ho estem veient, no, Àlex? Així és, i a més ha arribat la segona victòria consecutiva a Lliga que crec que no havia arribat en tot l'any. No havia arribat. De fet, recordem, perquè crec que no ho hem comentat encara, el gran partit que va fer el València Bàsquet en Lliga Domèstica davant el Barcelona, allà clavant-li 100 punts. Un partit en el que va deixar a Barcelona molt sec, en el que Saruna Jasikevičius, un dels millors entrenadors del món, va haver moments en els que va recórrer a tàctiques que fan els entrenadors de minibàsquet quan estàs aprenent, de deixar de parlar-te en un temps mort per a que tu recapacites, pues va recórrer a aquestes coses per tal de que el Futbol Club Barcelona entrara en partit, i no ho va aconseguir en cap moment. De fet, València Bàsquet va fer un gran partit, Derrick Williams va fer una gran actuació, i sobretot el nostre capità Bojan Duljevic va fer un partit dels que recordarem sempre, 25 punts, 33 de valoració, partit molt bo del València de Montenegro. I bueno, crec que València Bàsquet, com tu has dit, dos victòries consecutives que no havien arribat encara en Lliga Domèstica, i exacte, feien molta falta, i crec que això pues, bueno, va donar molta confiança a l'equip, i això se va transmetre també en bons resultats. Per a situar-nos, sí, Àlex? A més, davant tot un Barcelona i a Lliga. Un partit que necessitava, i un Barcelona que pareix que està en problemes econòmics, que té que alliberar salaris. Pareix que Thomas Hertel el va alliberar perquè no hi arriba, no, Carlos? No, en teoria no arriben, han de fer càlculs econòmics, però bueno, ja sabem que tots que el Futbol Club Barcelona ho farà d'una manera o altra i no tindrà ni sancions ni res, i segur que ells perfecte, perquè és el Futbol Club Barcelona i és així, ho sabem tots. Però sí que parlaves tu de la victòria, i és que justament va recórrer per xarxes socials la gracieta de que justament el partit va ser un dimarts, que recordem, era dimarts, però era de Lliga, no era d'Eurolliga. I la gent va començar a dir que era millor que ajornaren tots els partits de Lliga dels caps de setmana i els ficaren entre setmana per a que els jugadors estigueren clavats en el partit. I efectivament pareixia això, Sí que pareixia. I d'altra banda, pareix que 2 dies més tard no va arribar una bona notícia, no, Carlos? No va poder arribar la victòria davant l'Alba de Berlín, un València Bàsquet que va arribar a jugar contra el seu rival directe, per així dir-ho, perquè recordem que València Bàsquet ha d'entrar en playoffs per a continuar en Eurolliga, però entrar en playoff i quedar per davant d'Alba de Berlín, perquè recordem va ser l'última final de l'Eurocup, ja que l'any passat no es va jugar. Aito García Reneses va perdre 2 voltes la batalla davant Jaume Ponsarnau, la batalla tàctica en les banquetes en la final d'Eurocup i en els partits de l'any passat d'Eurolliga, però enguany li l'ha guanyat, perquè va clavar una zona que València Bàsquet no va saber atacar. També aquesta zona va aparèixer molt bé l'escouting de Fuenlabrada, ficant-la el dissabte en partit de Lliga. Ahí sí que València Bàsquet ja estava més preparat, sense poder haver preparat el partit per scouting, per temps, perquè en menys de 48 hores van passar de jugar davant Alba de Berlín en Berlín a jugar en Madrid, però va atacar bé la zona i va arribar a aquesta victòria. El balanç dels últims 8 dies, per a mi positiu, 2 victòries i una derrota. La derrota damunt en Eurolliga, on estava sent equip des de dalt, des que treies ja victòries als classificats per baix teua. Així que crec que 8 dies positius per a València Bàsquet, que col·loquen a València Bàsquet més propet de l'objectiu del primer objectiu, que és classificar-se per a la Copa ACB. I les següents dates importants per a València Bàsquet són les següents. Demà, 8 de desembre, avui mateix, 8 de desembre, València Bàsquet s'enfrontarà a Zenit de Sant Petersburg, ja sabem, l'equip rus. El 10 de desembre s'enfrontarà a Anadolu Efes, i 13 de desembre torna a la Lliga ACB a la Fonteta i s'enfrontarà a Movistar Estudiantes.
no se m'ha enganyat. No és que València Bàsquet jugue de nou davant Movistar Estudiantes l'equip femení, no. És el València Bàsquet masculí el que jugarà davant del Movistar Estudiantes de nou. Així que recordem, victòria important el dissabte, victòria important el dimarts passat davant el Barça i derrota en Eurolliga davant l'Alba Berlín. Així que parlem de bàsquet femení perquè el dissabte el València Bàsquet jugarà davant el IDK Guipúzcoa. Recordem l'equip que se va fer amb els serveis de Mella Tirera, un equip que no comptaven que fora dels equips que anaren a salvar-se tranquil·lament, però que segurament sí que ho farà perquè estan fent un bon inici de temporada. Recordem, València Bàsquet el diumenge va fer de nou una altra victòria, continua fent història València Bàsquet, 79-51 davant un Movistar Estudiantes de Jana Raman, la exjugadora valenciana del València, perdó. Un València Bàsquet que ara ocupa la primera posició i diré, ui, però sí, València Bàsquet va perdre l'altre dia davant Perfumeries Avenida, sí, però és que té un partit menys Perfumeries Avenida, una victòria més València Bàsquet, i per tant ara és de manera anecdòtica València Bàsquet ocupa la primera posició, és segon realment, però ara és primera, així que crec que és una foto que hem de guardar, tant de bo siga en uns dies, en unes setmanes la realitat i no siga una posició virtual. Resaltar l'actuació de Rebecca Allen, 14 punts, la jugadora australiana que va fer un gran partit. Cristina Ubiña, que continua sent la ama i senyora del Corral i de la Fonteta, perquè 15 punts, 6 rebots, 3 assistències, 27 de valoració i de nou assistències espectaculars que tornen a estar en els highlights de la Federació Espanyola de Bàsquet. I l'actuació de Yuskaite molt rellevant, 3 triples, com sempre aportant en defensa, donant ritme al xoc de les xiques de Rubén Burgos, i un València Bàsquet que jo què sé, pues, torna a donar-nos alegries, continua sent l'equip que continua fent història i crec que és important que continue aquest nivell, no? Perquè no para València Bàsquet de guanyar, València Bàsquet femení, però és que ja no sols l'important és guanyar, sinó que està mostrant un nivell espectacular. Així que ja saben. València Bàsquet, 13. Això anava a dir, que ja saben. Amb aquesta victòria de diumenge, València Bàsquet suma 13 victòries i l'anècdota que comentàvem, València Bàsquet ara és primer, però és virtual, perquè falta un partit per a Perfumeries Avenida. Àlex, tu creus que València Bàsquet acabarà sent primer d'aquesta classificació de la Lliga regular? És difícil de pensar, però pot ser perquè a més va perdre de 2 punts, a soles de 2 punts a Salamanca, i pot ser que València Bàsquet, si continua en aquesta dinàmica i quan arribi a Salamanca, pot ser que li guanye de més diferència i pot ser que siga primera de la Lliga. Jo crec que té moltes possibilitats. Veurem, tant de bo siga aixina, i bueno, crec que amb aquest desig per part teva i per part meua també, de que València Bàsquet acabi la Lliga regular en primera posició i celebrant la victòria del passat diumenge davant Estudiantes, recordem 79-51, tanquem el bloc del bàsquet. Recordeu, més informació i tota la informació a les nostres xarxes socials, @faesportiva a Twitter, @factoriaesportiva a Instagram. Tanquem l'esport de la cistella, se n'anem ara amb el bloc del poliesportiu. Toca parlar del bloc del poliesportiu, toca parlar de fites històriques, perquè ja hem parlat en el sumari que anem a parlar de pilota, de pàdel, de vòlei, però hem de parlar sobretot de la marató, perquè s'ha fet història de nou a València, no, Àlex? Així és, n'anem amb la marató, Carlos. I és que aquest cap de setmana es va celebrar el marató així a València, i amb bones notícies. Saps quals són els millors maratons del món, Carlos? No. Pues
els millors maratons del món són Berlín i Londres, per les seues marques. Sí. Però és que ja València ja és el tercer millor marató de la història. Top 3, Top 3. I és que Chevet, amb la seva marca, ja va fer la 7ª millor de la història. I és que això està superada per les marques de Kipchoge a Berlín, de Bekele també a Berlín, i de Jeremejev a Londres. Sí, tots els noms són de per ací, no? De per museros o de per ací. Sí, són de museros tots, però estem ací, València és l'elit, ja és l'elit del running, és l'elit dels millors atletes del món, i Juan Roig, que ha dit que no han pogut aconseguir el repte que era aconseguir el rècord del món, però que van a seguir per a aconseguir-ho. Ho han fet públic, no? Per quants anys? Què, Carlos? Per quants renovaven? Crec que eren 4 anys, no? Se renovava aquesta celebració de la marató. Sí que tenen 4 anys més per a aconseguir-ho. Jo crec que es pot aconseguir, però és que a soles no ha passat la marató aquest cap de setmana, perquè se n'anem amb altre esport molt valencià, la pilota valenciana. I és que Pujol segon va ser el campió de l'individual d'escala i corda, i ja és el seu tercer títol. Després de comença a fer-se habitual ja, Ja és habitual ja després que va aconseguir en les edicions del 16 i del 18. Així que enhorabona a Pujol segon, i pareix que tenim també notícies en aquest cas. De què tenim notícies, Carlos? Pues mira, parlem de pàdel, perquè el nostre amic Javi Rico, l'amic del programa, comença el cap de setmana aquest torneig de mestres que sempre diem que realment no és aixina, és l'ATP Masters, el World Padel Tour Masters, que se jugarà a Menorca, i que damunt Javi Rico jugarà amb Paquito Navarro, el que va ser ja número 1 del món. Va arribar a jugar amb ell de sorteig, no per el procediment habitual, sinó que va ser per sorteig, per una lesió del company de Paquito Navarro. Així que, mira, crec que són bones notícies i haurem d'estar atents a l'actualitat del pàdel d'aquest cap de setmana. I crec que tenim més notícies, perquè hem de parlar de voleibol, no? Així és, tenim molt bones notícies aquest cap de setmana al voleibol, perquè ja s'ha celebrat la jornada 8 a la Superliga Femenina 2, i és que l'Eleman va guanyar per 3-1 al Energy Benidorm, i ja es situa a la 6ª posició, però no sols això, i a debò, Carlos, perquè a la Superliga masculina també s'ha celebrat la 8ª jornada, i l'Eleman ha guanyat per 3-1 a Servigroup Benidorm, i no sols això, i és que es situa en 2ª posició amb molta oportunitat d'aconseguir l'ascens a Superliga masculina 1, que seria històric per al club valencià. I tant, però ja no sols per al club, per a tota València tindrà un equip en primera divisió, en Superliga de voleibol, seria fer història. Així que se quedem sense temps, Àlex. Cada volta se'ns fa això més curt perquè cada volta estem més a gust. Esperem que totes les victòries que hem desitjat arriben el proper cap de setmana, no? Així és, a veure si el cap de setmana que ve puguem narrar les victòries de, si poden ser tots els conjunts valencians, que guanyen tots, i res més. Divendres altre programa serà el 9è, avui és el 8è, i anem amb molta més actualitat el divendres, Carlos. Efectivament, ja sabeu, ampliarem tota la informació a les nostres xarxes socials, @FEsportiva a Twitter, @FactoriaEsportiva a Instagram, i salutacions d'un servidor, Carlos Fajardo. Un plaer estar així de nou, Àlex. Un plaer, Carlos. Divendres més abans, recordem les xarxes socials, a Twitter, FEsportiva, a Instagram, Factoria Esportiva, i a YouTube,
Factoria Esportiva. Ja saben, heu de subscriure-vos al canal i divendres moltes coses més, perquè sabeu que això és una factoria de notícies i d'opinions i és la vostra, és Factoria Esportiva.